Estimats alumnes, avui, com tants dies últimament, tanco els ulls i penso en el camí recorregut conjuntament, camí que configura la nostra història en comú i que no pot anar desvinculada, com ja sabeu, de les meves amigues les emocions i que durant tant de temps ens han acompanyat i ens acompanyaran. Revisc el primer dia que vàreu arribar. Revisc aquell primer setembre, quan mig perduts caminàveu pels passadissos de la facultat. Recordo l'expressió de les vostres cares, expressió que sempre comparteixen els alumnes de primer i que amb el pas del temps s'esvaeix. Una cara que reflexa sense embuts, sentiments i emocions. Una barreja de por, somnis i esperances. Por del que vindrà, de si en seré capaç. Somnis de fer realitat un món millor i esperances per canviar tot allò que no funciona. Tot plegat em provoca un seguit de somriures. Somric al recordar que en aquells primers dies us donàrem la benvinguda amb una emotiva conferència, on només preteníem que un professional que estimava la seva feina us transmetés que la professió per la qual us preparàveu era una professió apassionant. Va ser el primer que us va parlar de sentiments, compromís, coneixements, vocació, habilitats i emocions. També, per primer cop, us vam parlar de la motxilla, aquella motxilla que tots tenim i que configura la nostra forma de ser i de fer i que ens acompanyarà sempre. Ho recordeu? Crec que sí, perquè aquell professional no cal dir que us va deixar petjada. Doncs no és fruit de l'atzar que sigui avui el que heu escollit com a padrí de la vostra promoció. Gràcies, Eduard, per saber transmetre en aquells 60 minuts la passió que sempre t'acompanya. Somric al recordar el primer curs, els primers pràcticums, les primeres exposicions, la primera vegada que us parlaven de xarxes, estat del benestar, polítiques socials, dret, antropologia, sociologia, psicologia i, sobretot, al recordar les magnífiques jornades de comunicació. Quin mal de panxa parlar davant de tants companys, però que orgullosos us vareu sentir dels vostres pòsters, dels vostres prezis, de la feina ben feta, veritat? Somric al recordar el nostre bon amic en Max, que juntament amb la seva deixeble, la Marta, a molts de vosaltres us va obrir un camí de treball personal, un treball sobre la comunicació interpersonal. Quantes vegades l'haureu consultat en el Max i quantes vegades ho fareu? Aquest és un treball apassionant, de creixement com a persones que ja no abandonareu mai, perquè forma part d'aquella motxilla que és personal i intransferible. Somric al recordar el vostre entusiasme a l'hora de fer servir l'eCampus. Recordo la gran constància que heu tingut en consultar-lo. Res del que s'ha penjat s'ha quedat per obrir, n'estic segura. Sempre heu participat de forma extraordinària en els fòrums i sempre heu penjat puntualment tots els treballs al POU. Les noves tecnologies són extraordinàries. Per això vareu estar molt contents al saber que tindríem un campus virtual nou i millor i amb webmail incorporat. Magnífic! Somric al pensar com de lluny queden els nervis i patiments davant de mètodes, avaluació de programes, disseny, investigació aplicada. I què em dieu de les cartes d'aprenentatge de didàctica? Dels serveis socials o les activitats d'en Carles i la seva assignatura de salut. Sense deixar en el tinter l'anglès, la salut mental, els sistemes de benestar, els models i estratègies d'intervenció, i els diferents treballs socials, treball social individual, treball social comunitari, treball social en famílies, fonaments del treball social. Quin patir davant de tants reptes, però que emocionant ha estat saber avançar i vèncer qualsevol dificultat. Somric al recordar com heu anat solventant els molts entrebancs que us heu anat trobant en aquelles assignatures que anomenaven procedimentals. I sí, somric al recordar els molts role-playings de les habilitats socials, de les tècniques d'entrevista, la dinàmica de grups o la gestió de crisis. Ho recordeu vosaltres? Quantes vegades no heu sortit de les classes plorant quan els vostres professors s'encaparraven a fer-vos pensar en la mort i les pèrdues i us explicaven les fases del dol segons Kubler-Ross? Somric al pensar en la descoberta d'una altra intel·ligència, la intel·ligència emocional introduïda per Goleman, del viatge al fons de les emocions, de les habilitats comunicatives, de l'empatia o l'assertivitat, o quan insistien una i altra vegada en la importància de saber gestionar la incertesa, el canvi i l'estrès.
Somric especialment al recordar lo emocionant que ha estat per vostres tutors acompanyar-vos amb la vostra immersió a les pràctiques, el vostre primer contacte amb la realitat, les vostres pors i incerteses, com heu sabut establir les famoses proximitat i distància emocional adequades a la intervenció, talment anomenada distància òptima, i com heu anat aprenent a aplicar les dinàmiques de treball en equip. A qui volia arribar? Ai, el treball en equip, que tants i tants problemes i mals de caps ens han portat al llarg de tots els cursos. Com costa ser empàtic i assertiu quan de treball en equip es tracta? Veritat? I això que no serà perquè no ho heu pogut practicar, perquè al llarg dels 4 anys han caigut treballs en equip com a mosques. Sort en tenim de la resiliència, gran paraula que hem après de grans teòrics com Van Destel. La resiliència, que és aquella capacitat dels subjectes per sobreposar-se a períodes de dolor emocional i situacions adverses, ens han ajudat a poder afirmar, sens dubte, que heu estat uns resilients dels treballs en equip. Somric al recordar el gran suport familiar que heu tingut. El camí fins aquí no ha estat fàcil. Per això és important que avui donem les gràcies als vostres pares, familiars i amics, perquè han fet que el vostre camí fos un camí més fàcil, amb menys dificultats. Gràcies a tots aquells que us han ajudat i us han donat suport constant i incondicional. Gràcies per la confiança que han dipositat en vosaltres, per la comprensió i bons consells que us han donat i que vosaltres heu sabut escoltar en moments d'incertesa. Gràcies per ajudar-vos a recordar les vostres responsabilitats. Gràcies perquè han sabut motivar-vos per seguir i poder estar presents avui aquí. Gràcies a les vostres parelles i fills que han sacrificat el temps que no han pogut estar al vostre costat. A tots ells, una vegada més, gràcies. Ells sí que saben gestionar les emocions, les seves i les vostres. Tots ells porten un gran max a dins. Somric al recordar els vostres dubtes davant les assignatures optatives, que si la intervenció socioeducativa en drogodependències, que si acompanyament social a persones amb diversitat funcional, que si atenció psicosocial en processos de canvi, que si salut, sexualitat i relacions interpersonals en l'adolescència, que si abordatge estratègic en situacions professionals. Mira que ens agrada posar noms llargs a les coses. Dubtes davant dels itineraris d'especialització, dubtes davant de les assignatures pròpiament optatives, de les assignatures optatives però que al mateix temps eren obligatòries, les anomenades optatives obligatòries d'itinerari, o de les optatives, les anomenades optatives lliures. Ben mirat, sembla que no tenim una nomenclatura que ens jugui a favor. Somric al recordar com a poc us heu anat fent vostra la facultat, les vostres anades i vingudes al SAE, al SOP, a Gestió Econòmica Internacional o a Secretaria Acadèmica, consultant a consergeria o demanant ajuda a les bibliotecàries per tal d'estalviar-vos una recerca bibliogràfica. Un agraïment a tots ells pels seus serveis molts cops imperceptibles, però tan importants i necessaris. Somric davant de la implicació en la tria dels llocs de pràctiques. Aquells nervis que us provocava, saber si encertàveu amb la tria, és un bon centre? M'agradarà? Tindré places? Preguntava una i altra vegada a les tutories. Somric al recordar el que ha estat el darrer que hem fet, el treball final de grau. Això sí que ha estat una carrera de fons. I a sobre, amb la guinda, que calia defensar-lo davant d'una comissió avaluadora. El treball final de grau sí que ha estat la prova definitiva de que al llarg d'aquests 4 anys heu assolit una bona gestió de les emocions i de l'oratòria. Felicitats. Somric al pensar amb els alumnes del programa universitari de la gent gran, altrament conegut com a PUC. La meva admiració vers les ganes que tenen d'aprendre, vers la seva actitud enfront la cultura i agrair de tot cor el recolzament i suport que han rebut de tots ells aquest curs. A vosaltres també, moltes gràcies. Somric al pensar amb els alumnes del màster universitari Models i Estratègies d'Acció Social i Educativa en la Infància i Adolescència. Ja et dic jo que això dels noms llargs va intrínsec amb nosaltres, els anomenats MEIA, i de com la seva formació envers una població tan important com és la infància i l'adolescència ha contribuït a la millora de la pròpia inserció laboral a favor de les entitats i programes. Gràcies per continuar confiant en nosaltres. Somric al recordar els meus companys i els professors, perquè penso que un trosset de cada un d'ells configura el vostre jo. Penso que els professors pacients, preocupats per l'aprenentatge de tots, amb el seu suport us han fet més responsables i independents. Que aquells professors menys pacients us han forçat a créixer i madurar.
i que aquells professors totalment exigents us han ensenyat el que sou capaços de fer i han buscat obtenir el millor de vosaltres. Gràcies, companys, per la feina ben feta. Gràcies per l'amor que li heu posat a cadascuna de les vostres matèries. Somric al repassar el creixement personal que heu fet. Molts de vosaltres vareu arribar a ser uns adolescents i marxeu sent uns joves madurs i compromesos amb un bagatge personal important. Vareu començar amb en Max, el treball de les actituds en els pràcticums, les habilitats socials i la gestió de les emocions, l'abordatge en situacions professionals i els processos de canvi. Tot ha anat omplint a poc a poc la vostra motxilla personal. Quantes vegades us hauran dit que tot bon professional ha de tenir les seves eines a punt per poder exercir en qualitat la professió? Quantes vegades heu sentit que el bon cirurgià sempre té el seu bisturí amb les millors condicions i que l'eina que utilitzeu els professionals de l'acció social per poder exercir és la vostra pròpia persona? Ànims, perquè aquest és un treball apassionant i que us ajudarà a créixer i a ser millors professionals i millors persones. I ja per acabar, vull compartir amb vosaltres que en aquest moment sento una barreja d'emocions i sentiments, perquè els comiats en general són tristos, i més encara quan acomiadem estudiants que han deixat marca en les nostres vides com a docents, perquè s'han compromès amb el que feien, amb el que creien i, per sobre de tot, han vençut tots els obstacles amb sacrifici i entusiasme. Tanmateix diuen que un dels dies que la persona sent més sola és aquell en el qual acaba els seus estudis. Això és perquè arribeu a un punt en què el sistema ha fet presumptament tot el que havia de fer per formar-vos. Esteu preparats per començar una nova vida i per fer-vos càrrecs de les demandes de la societat que us ha instruït. Ha estat un plaer poder compartir l'encàrrec de la vostra formació. El que ve ara potser no serà fàcil, però sí apassionant. No oblideu que els vostres coneixements són les vostres armes per lluitar per una societat més justa, més equitativa i més sana. I tal com deia la mare Teresa de Calcuta, ensenyaràs a volar, però no volaran el teu vol. Ensenyaràs a somiar, però no somiaran el teu somni. Ensenyaràs a viure, però no viuran la teva vida. Ensenyaràs a pensar, però no pensaran com tu. Però sabràs que en cada vol, en cada somni, en cada vida, en cada pensament, perdurarà per sempre la petjada del camí ensenyat. Endavant, no tingueu por a volar. La societat us espera. I recordeu que les coses bones no acaben mai, si alguna cosa t'ho recorda. Recordeu, doncs, que ens tindreu sempre al vostre costat. Molta sort.